Aquestes muntanyes de sorra que es veuen des del pont de l'Aigua Barreig fa anys que van aparèixer com a conseqüència de l'activitat de l'empresa Exariser. Però aquestes muntanyes de sorra no poden ser-hi en aquest espai. Per això, ja fa 3 anys, l'Ajuntament de Martorelles va treballar conjuntament amb l'empresa perquè es fes la restauració de l'espai, però la situació actualment de la sorra acumulada és la mateixa. Per tant, l'empresa no ha posat de la seva part per eliminar-les. Per aquest motiu, el ple de l'Ajuntament de Martorelles ha desestimat la proposta que ha fet Exariser per la modificació del Pla General d'Ordenació Urbanística de la zona per restaurar l'espai. Des de l'Ajuntament no veuen clar com ho volen fer i, per tant, no assumeixen com a pròpia aquesta modificació, tenint en compte també que ja fa 3 anys que han intentat treballar amb l'empresa per reduir aquestes muntanyes. Davant de la inactivitat de l'empresa per reduir la gran quantitat de sorra, l'Ajuntament ha demanat assessorament a l'Agència Catalana de Residus i la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat per veure què poden fer i quin encaix urbanístic necessiten per poder tornar aquest espai al seu estat original, aquest espai, d'acord amb els usos que li corresponen. És a dir, a ningú se li escapa que aquestes muntanyes van aparèixer allà d'un dia per l'altre, com aquell qui diu, fa molts anys. I el que s'ha anat treballant durant tots aquests anys és urbanísticament quina solució, quin encaix té l'activitat que s'hi desenvolupa en l'espai temporal. És a dir, quant de temps necessiten ells per restaurar aquell espai? Aquell espai no s'hi pot desenvolupar aquesta activitat,